Sí, bona tarda. Avui, de nou, des de Junts per Catalunya fem aquesta iniciativa que és propositiva per millorar la vida dels veïns i veïnes. Abans la senyora Bonet ens ha titllat de ser poc escrupolosos i s'ha posat a la defensiva. I aquest és un exemple més que des de Junts per Catalunya treballem amb rigorositat, però que també exigim rigorositat al govern. I el que demanem és que treballi sobre dades, amb informació ben recollida, amb metodologia, i perquè d'aquesta manera els veïns i veïnes, els barcelonins i les barcelonines, els mateixos grups de l'oposició, puguem parlar amb coneixement de causa. El govern té tendència a defugir les dades i així es posen de manifest el fracàs de les seves tesis, tenen por d'afrontar les xifres, les dades reals que ens donen molts dels informes i, per tant, també el fracàs de les seves polítiques. En aquesta iniciativa, doncs, el que demanem és que s'actualitzin les dades de soroll i contaminació acústica de la ciutat, que s'aprovi el programa de reducció de contaminació acústica 2021-2030, que està pendent, que s'implementin i que s'aprovin i s'impulsin mesures per afavorir la fluïdesa del trànsit, per evitar congestió innecessària i, per tant, més sorolls, i que s'aposti decididament per l'electrificació de flotes. Així mateix, demanem al govern que en aquesta comissió, en el termini d'un mes, presenti totes les mesures implementades que s'esmenten en aquesta iniciativa. Gràcies.